Hola, Victòria. No, punt, ja hem arrencat. Sí, com sí. pot veure, tenim en aquesta gent que ja comença a caminar. I veus, mira, aquests nins. Hola, com estàu? Què és el que duis aquí? Flors. Floretes, i van tirant floretes per Sant Pere, no, Bàrbara? Sí. Ho veus. També tenim aquí, que, això sí que és un ormeig que no havia vist mai. Ahà. Què és això? És una cosa que agafa una nansa per agafar peix. Una nansa. Veus? Quan ho pesquen, ho tiren a l'aigua i el peix no pot sortir. No pot sortir. Ho veus? És que resulta que aquesta processó és per Sant Pere, patró dels pescadors. Exacte. I aquí al Cudi, en la cofreria dels pescadors, són molt devots. Però si anem un poc més enrere encara, és que anem a contracorrent, Victòria. Saps sí. Què vull dir? Tenim també més gent de la cofreria que duen rams. Hola, què tal? Com així duis un ram, amem? No, bueno, amb la professió del mar, pues, i Marçó. Les nanses, també a suros. Clar, no, sí, això sí. Ho hem vist, però els rams m'han creat atenció. S'ho saben tot. I què és el que ha tirat per terra? Conta-m'ho jo. Mira, aquí en terra te podria dir que fa una loreta fantàstica, el que és murta, murta, i a més m'agradaria que lo millor el càmera vos ho pot ensenyar, que van descalços per damunt d'aquesta murta per fer aquesta processó. És una passada, és molt guapa, de fet hi ha moltíssima gent que molta està gent, aquí que ha anat a veure-la. Congregada per veure aquesta processó. I aquí tenim a Sant Pere, aquí tenim a Sant Pere, i estan molt seriosos aquest portador de Sant Pere, pesa molt. No. Se pot... Molt bé, molt bé. I no li diran res més, perquè no, clar, estan fent una feina molt clar. Seriosa i ara tampoc és el moment de... Clar, tampoc és cosa de molestar, eh? I aquí tenim en aquestes dones que abans vos hem ensenyat en les xerxes. Uh-huh. Com podeu comprovar, Victòria, sí. és una processó totalment marinera. Sí, clar, 100%. Totalment, o sigui... A més, tots van vestits igual, en la mateixa camiseta. I te diré una altra cosa, encara. Tots vestits igual, la camiseta, el que hi posa és confraria de pescadors. I, clar, el que te puc dir és que aquesta processó fa una estona xerrava amb unes senyores majors sí. que diuen que tota la vida ho han vist. Abans sortia d'una iglesia vella que ja no existeix, sí. Però ara surten de la iglesia nova. Jo m'agradaria, sap que m'agradaria molt, perquè aquí hi ha molta gent que mira sí. I m'agradaria saber què pensen. El que passa és que també veig molts estrangers i no sé si m'entendran, saps què vull dir? Ho provam, no ho sé. A veure, si trobam a qualcú encara de mallorquí... Clar, no perquè això també et crida molta atenció. Mira, aquesta lota la millor mordirà qualque cosa. Hola, com està? Molt bé. Estau bé? Amen, què vos pareix aquesta processó? Amb una monada, si falta aquesta processó, mos poden retirar tots. I com així? Perquè és una cosa de tota sa vida. Tradició. Vos sou d'aquí del Cudi? No som del Cudi, però fa 68 anys que hi som. Ho veus? I tota sa vida ho heu vist? Tota sa vida ho he vist. És que és una tradició és preciosa. És una tradició que I què és el que més li agrada d'aquesta processó? I que... D'aquesta tradició, d'aquesta processó, me diu una Victòria, què és el que més vos agrada? Jo veig aquests mariners que van descalços, que és una meravella, que des de l'aigua s'ha de tenir molta devoció. És ben vera, sí, és que... Sí. Espera que mos dona una salut immensa per mariners que van a la mar. Bueno... A veure, les festes ara són així, nosaltres veiem aquesta processó, però fa estona com eren les festes de Sant Pere? Igual, però amb més gent encara, més mariners hi havia més, perquè ara ja en falten molts, però vaja, segueix igual. Au, veus, en això moltes gràcies, que passeu unes bones festes. I bé, com vos deia, mem, qui és que me voldrà dir qualque cosa d'aquesta dona tan guapa? Hola, com estàu? Què tal? Bé. Va bé. Mem, vull saber què trobau d'aquesta processó de Sant Pere. Pues que està molt bé, la fan cada any i estupendo. Fa molt d'any que veniu vos a veure-la. Sí, perquè jo visc aquí, en l'esport del Cudi. Viviu aquí en l'esport del Cudi. Sí. I ara ja hi ha menys pescadors que abans, perquè abans n'hi havia més, però... Ara n'hi ha menys, però bueno, ho fan igual cada any. Ho fan igual cada any. Saps que el que desitjam en aquesta processó és que Sant Pere... Dongui molta salut, molta força i molt d'ànims a tots aquests mariners Exacte. I pescadors d'aquí del Cudi. Molt d'anys i feliç Sant Pere. Feliç Sant Pere, Mercè.